entre el cine d'autor autèntic i seriós i el cine comercial, vull dir, al mig hi ha una cosa que és molt menys rendible que el cine d'autor, que és el que hi ha al mig. Vull dir, aquest cine que no és ni una cosa ni l'altra és infinitament menys rendible i li costa a l'Estat i a tothom i és un desastre i un desgavell total, absolut, perquè l'altre encara és més barat, té un cert prestigi, una certa, si és que això es pot arribar, no? Si és que això per algú té valor o no, però bueno, suposant que en tingui o que des de l'Estat podria ser que es podria pensar que en té, no? Això és, bueno, és infinitament més rendible des d'un punt de vista econòmic objectiu que no pas tot el que hi ha al mig entre el cine d'autor de veritat i el cine comercial de veritat. Aquest sí que hauria de desaparèixer. De fet, aquest sí que és un gran debat interessant a obrir i que a França s'ha fet i això, i ha sigut molt viu el debat i no s'acaba d'aconseguir perquè, esclar, hi ha aquesta cosa molt social de tota la gent de la professió que viu amb això i, clar, però aquí que no tenen prejudicis, per què no l'eliminen ja, collons? És que aquí és el que no entenc d'això. Aquests són del PP, doncs ja haurien de fotre ràpid això. Collons, tot aquest cine que no és ni cine d'autor, que d'això no va fer un Franco i només li interessava el més radical, allò de la pintura abstracta i tot el... Doncs aquests per què esperen aquesta gent? És que no sé, si no tenen a més no són ni d'esquerres i no tenen el prejudici aquest de que la professió i se'ls impixa, perquè la professió era gent que estava contrari amb ell, no? Que diuen que no sé què, que si la guerra, que si no sé què, per què no els eliminen? I doncs ja ho veus, no els eliminen, no tant no els eliminen, al contrari, involuntàriament encara els hi donen més poder. Ja té collons això, que ja és l'últim de l'últim, vull dir que ni per això no serveixen. O sigui, és que això és molt interessant, estava pensant en això. O sigui, a França, tant els de dretes i tot deien, hòstia, collons, són la gent de la professió, la cosa social, la gent de la cultura, no sé què, no? Clar, aquests tios, interessa eliminar-los, perquè són un gasto de l'hòstia, estic parlant del cinema del mig, que no és ni cine d'autor, que és més barat i encara té prestigi, ni el comercial, que ja s'espavila, el cine del mig, que són nefastos, per tot arreu on te puguis anar. I, hòstia, diuen, aquests tios els hem d'eliminar, costen molts de calés. I, hòstia, i tampoc són tan bons, fan merda, i tampoc surten a les enciclopèdies, i no sé què, i de què en fotem d'aquests tios? Són molt cars, i no sé què, els altres almenys són baratos. I els altres ja s'espavilen, i aquests del mig, de què en fotem de tots aquests? Parlo de, això és el cine espanyol, com a cosa general, o el cine català, que no són 4 o 5. Vull dir, de què en fotem de tota aquesta gent? Saps? I esclar, la gent de l'Estat diu, tio, ho hem de fotre, no? I diuen, no, esclar, és la gent de la improfessió, els intermitents, hi ha molta gent que viu d'això, no sé què, moltes famílies, estem a França, és la cultura, no sé què. Diu, vale, no podem fer-ho, vale, doncs mira, ho mantenim, no sé què. Però a Espanya, ara hi ha el PP, i està defensant el cine del mig, vull dir que ja és l'últim de l'últim, és la monda. Vull dir, és ja el desconeixement absolut, és la ignorància, vull dir, la ignorància respecte als seus propis enemics conceptuals i fàctics. Vull dir, és que és demencial. I si mires totes les seves mesures en relació a tot això, és que és el món al revés. Ells que els podrien eliminar, que no tenen el prejudici de lo social i que fotrien un bé a l'art, involuntàriament, i no ho fan. I a més es fotrien un bé a si mateixos perquè són els seus enemics naturals. Vull dir, i no ho fan. Al contrari, totes les mesures que prenen són al contrari, han de donar més a aquesta gent. Imagina't, ja és... Vull dir, és que si t'ho expliqués en concret, vull dir, no es pot ser més tonto.